Hola, bones, em dic Samuel Esturo, soc el director de la Fundació Psique i de l'agència de viatges BlaBlaBla. Com a fundació nosaltres ens dediquem a les persones amb discapacitat intel·lectual de Badalona, els oferim solucions a vivenda, lleure i esport. I dins de la fundació vam crear una agència de viatges de turisme accessible i turisme adaptat per a persones amb discapacitat. Aleshores, dins de l'agència de viatges ara hem fet un conveni amb el Centre Català Comercial per acollir gent de pràctiques perquè puguin fer les seves pràctiques a l'agència de viatges. També a la Fundació nosaltres acollim gent de pràctiques, però és més un perfil d'integració social, educador social o psicòleg. Des de fa molts anys que estem acollint gent de pràctiques a la Fundació i ara recentment és la primera experiència que tenim amb l'agència de viatges, més amb la vessant del turisme. L'experiència fins ara ha sigut molt bona perquè la gent de pràctiques ens aporta a nosaltres energia, positivisme, ganes d'aprendre, i poden fer tasques que realment al dia a dia no et dona temps i no pots realitzar. I penso que per a ells és molt beneficiós també perquè els aporta una experiència laboral que en els estudis sovint no es pot veure, i aquesta experiència laboral el que els dona són formació per un futur. Nosaltres més d'una vegada hem incorporat gent de pràctiques després a la plantilla de professionals. Podríem dir que és com una cantera. De fet, a la Fundació podríem dir que el 50% de la plantilla que està ara ha format abans de part de pràctiques. I aquí pots conèixer la persona, com funciona el dia a dia, i és molt millor que fer una entrevista de personal perquè al final estàs veient el dia a dia com treballa. I precisament per aquest motiu totes les experiències que hem tingut són molt positives i seguirem fent-ho. Molt bé, moltes gràcies.